Aquest pastís de carn a la taronja amb nous i un toc de mel és un dels tastets que aquest dissabte es podran menjar a la Festa del Comerç de la Roca. Per 8 euros els participants podran provar fins a 8 tastets diferents fets per 5 establiments del municipi. Ja fa anys que els restaurants aprofiten aquesta ocasió per sortir al carrer i promocionar-se d'una manera diferent. Aquí a la Roca hi ha en general tots, no nosaltres, sinó tots els que hi participem més o menys ens coneixen. No? Sí que és veritat que la gent que pugui venir de fora doncs també ens pot arribar a conèixer i també està bé participar amb el poble, amb la Roca, no? Participar una mica de les coses que es facin, dels actes i tot el demés. Més d'una vintena d'establiments de la Roca seran presents en diverses carpes col·locades a la plaça de Can Torrents. A banda d'exposició de comerços, durant tota la tarda els visitants podran gaudir de passejades en carro, un circuit d'educació vial, una desfilada de roba infantil o diverses actuacions de dansa, entre d'altres. A més, hi haurà un sorteig de productes de diversos establiments. Hi ha molta més participació de comerços que l'any passat, cosa que ens alegra molt. Vol dir que això doncs, és una festa que cada cop s'està arrelant més i ens anima a continuar per aquesta línia. Comerços n'hi ha, només amb estants físics estem per sobre de les 20 carpes amb diferents activitats, però hi ha molts més comerços. La Festa del Comerç començarà a les 5 de la tarda. El sopar de tastets serà a partir de les 9 del vespre.